De fet, jo tinc la impressió que quan s'avisa a la gent jove i no respon, suposant que no respongués, doncs ja s'ho trobaran, no? Perquè jo recordo que la meva mare sempre deia qui avisa no és traïdor, qui avisa no és traïdor. Doncs, hòstia, doncs ara ho diem, qui avisa no és traïdor. I el que volen és que hi hagi dues generacions de joves, potser tres i tot, que paguin la penyora de la sortida de la crisi. Vol dir que sortireu de la crisi, però heu de pagar la penyora que hi hagi tres generacions de joves, potser dues, que visquin molt per sota de les seves potencialitats. Nosaltres, precisament, la GERC, som coneixedors d'aquest avís que ens feu, no? Llavors, clar, ara mateix, per exemple, tenim una oportunitat per no deixar perdre aquest avís i dir, oi, nosaltres sí que hi som, nosaltres podem aportar moltes coses i nosaltres som els primers que hem de despertar i plantar-nos davant de l'estat espanyol, davant dels mercats i davant de tota la gent. I davant d'un sistema capitalista que en el seu ADN porta l'explotació, perquè el que pretén el sistema és justament acumular com més guanys millor i de la manera més de pressa. I per això el capitalisme financer és el capitalisme més pervers, perquè genera diners ficticis, però no riquesa. I si no hi ha riquesa, no hi ha possibilitat que tothom pugui gaudir. Nosaltres, precisament, no podem ser còmplices d'aquesta farsa, d'aquest llast que patim doblement com a joves, com a catalans. Nosaltres, per això volem un sistema capitalista i, a més, una nació sense estat són, diguem, dos grans mals que arrosseguem els catalans. I una generació que en teoria som preparada i ho estem formats, doncs nosaltres som els primers que hem de plantar-nos. Doncs ja és hora que la gent es reboti. Jo crec que una de les formes de rebotar-se és votant partits d'esquerra. I crec que dins de les esquerres l'independentisme. Ja sé que no és l'única solució, perquè si no hi ha mobilització, si el sistema també ha de sentir el vertigen de les masses mobilitzades o de la gent emprenyada mobilitzada, però també ha de tenir una plasmació, una concreció política. I en una democràcia també el treball parlamentari és fonamental. I nosaltres estem disposats a fer-ho? Bé, jo crec que o ho fem nosaltres o tal vegada no ho farà ningú.